El president de la Generalitat visita Puig. El passat dissabte, dia 18, Puig va rebre la visita del president de la Generalitat, el molt honorable Pere Aragonès. A les 13:18 va arribar el cotxe oficial seguit de l'escorta prescriptiva. La visita s'emmarca dins del viatge al Berguedà, en el qual va visitar tres municipis, Sagàs, Berga i Puig. A Sagàs, el president va acompanyar el conseller de Territori, Juli Fernández, per donar més rellevància a la presentació del projecte de la variant de Sagàs de la carretera C-62, que uneix el Berguedà i Osona passant per Prats de Lluçanès. Aquesta carretera ja es va arreglar fa anys, però havia quedat pendent el tram de Sagàs per falta d'entesa. Amb el projecte actual, la carretera, que farà 10 metres d'amplada, passarà pel nord de Sagàs, evitant malmetre els camps de conreu a uns 150 metres de l'Ajuntament. La nova variant tindrà gairebé 3 quilòmetres i s'hi invertiran uns 8 milions d'euros. Les obres duraran 15 mesos. A continuació, el president aragonès va participar en un acte de partit amb la presentació del candidat d'Esquerra Republicana que es presenta a les eleccions municipals per Berga, Moisès Massana. El periple pel Berguedà del president va continuar amb la visita oficial a Puig. Després de signar el llibre d'honor i atendre breument els mitjans de comunicació local, Ràdio Puig i Televisió de Puig, Aragonès va gaudir d'uns 20 minuts de conversa de treball a porta tancada amb els regidors locals, tant els del grup de govern com els de l'oposició. Els temes tractats van ser la situació de les colònies industrials, els problemes amb la cobertura al poble i l'esforç que s'està fent per la sostenibilitat en diversos projectes, com per exemple les plaques solars, entre altres. Hola, som l'equip de govern, llavors el Pol, i l'Eva també. Hola, molt bé. I bé, doncs passarem a dalt. Fem una cosa. Bueno, és que res, però volia que donessis la mà amb els vigilants. Sí, home, si fa una feina. Sí, presenta-me'ls. Mira, ell és el José. I el Miguel. Ja està. Què tal, com esteu? Bé? Bueno, l'Ajuntament es porta bé o no? Sí, sí, molt bé. Perfecte. Aquesta també la veu. Sí, perquè estava molt velleta i la vam arreglar ja. S'està realitzant tothom, eh? Sí, ahir va haver festa, no? Ahir hi era. Des de casa meva la sentia. Estava animada, no vaig poder ficar a Spotify. No, mira, ho veurem a finestra. Sí, sí, És un honor visitar Puig de la mà de l'alcalde i dels regidors i regidores de l'Ajuntament i constatar el dinamisme social, cultural i econòmic del municipi. El govern de Catalunya governem per al país sencer, per generar igualtat d'oportunitats arreu i fer que la prosperitat sigui compartida per tothom. Podeu comptar amb la nostra ajuda, complicitat i entusiasme per afrontar plegats tots els reptes de futur i construir conjuntament un país just, pròsper, verd, feminista i plenament lliure. Sempre endavant. Molt bé.
aquest any passat, just acaba de sortir del forn quasi, hem editat un llibre de la República, de la Segona República, a Porreig. El dia que es va proclamar, les vídeos que van haver, amb fotografies, hi ha més de 2.000 imatges, eh? I bé, molt bé, eh? Perquè tal que puguis posar allà, això és una part, de la història del nostre poble. Els autors són les persones de Corrents, la Rosa Serra, que és una gran historiadora, i el Josep Artero, que és el que ha buscat els arxius. I cada una de les imatges que hi ha aquí no van acompanyades només d'un peu de pàgina, sinó que van acompanyades d'entrevista amb els que hi surten, amb els familiars dels que hi surten. O sigui, ha sigut un treball de 2 anys, més o menys, uns 2 anys que aquestes dues persones han buscat a l'arxiu, han buscat informació, es va fer una recollida, una petició de recollida de fotografies de la gent del poble, que les van aportar per poder-les digitalitzar, i cada una de les fotografies, o gairebé cada una, s'han fet entrevistes a les persones que hi sortien a fer més llars. I aquí està Mas Mar. Sí, sí. Però veig de molta qualitat, eh? És qualitat. Els autors són... Això és... Sí. Sí, sí, sí. Hi ha una època que es veu a l'hospital, que es va, com que va ser una cosa molt ràpida, això s'ha adaptat, no sé, sí. Però es va fer la cosa que no es va fer molt bé, es va construir la vida del Capull, però es va posar, sí, clar. Sí, clar. Sí, sí, sí. Llavors es va canviar això, va ser tot arreu. Va ser. Carai. Molt bé. Doncs bé, és per tu. Perquè puguis tenir un record de Porreig i de la història del nostre poble. Moltes gràcies. Perfecte. Doncs vinga. Molt bé. Gràcies. Me vaig ara? Sí, sí. Sí, sí. Estem aquí. Aquí mateix. Sí, sí. Estem aquí. Que no em digueu. Sí, sí. Bé, avui ens honora l'honorable president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès. Descobreix Porreig avui, president, o... I també és un fan de la Polifònica. De fet, la Polifònica havia actuat fa molts anys al meu poble, Pineda, i per tant doncs, ho recordo bé, i després també doncs, a Porreig hi he estat altres vegades. Els que portem anys doncs, de compromís polític amb el país hem tingut la sort i el privilegi de recórrer les comarques del nostre país des de fa molts anys, i per tant molt content de tornar-hi a ser i de ser-hi com a president per doncs, donar tot l'escalf i acompanyament a l'Ajuntament en la bona tasca que està fent. President, Porreig té un problema que és sobretot de patrimoni. Tenim un patrimoni, és el de les colònies, que realment això és el que ens angoixa una mica. Primer perquè tenim un vecín, un bé cultural d'interès nacional. Pensa que podem recuperar aquelles ajudes que hi havia hagut per les colònies? Bé, de fet ara tindrem unes oportunitats en els propers anys en tots els àmbits de la nova política industrial europea. També tenim un gran patrimoni industrial al nostre país. La història industrial de Catalunya no s'explica sense tot el que ha significat la conca del Llobregat i les colònies industrials, i la recuperació del passat, però també la preservació del patrimoni arquitectònic i que tornin a ser espais plens de vida, doncs evidentment és una de les prioritats. En aquest sentit, valorem d'una manera molt positiva les actuacions que s'estan portant a terme per part del Consell Comarcal o la Diputació de Barcelona per doncs, vincular-hi les vies verdes amb tot l'àmbit de les colònies de la conca del Llobregat,
i el Govern de Catalunya acompanyarem els ajuntaments també doncs, per aconseguir que en l'àmbit de recursos europeus també s'hi puguin destinar doncs, recursos que permetin la preservació del patrimoni, però també doncs, donar-hi nous usos i fer doncs, que tornin a ser espais plens de vida. I l'última pregunta, només li acabem de donar un llibre que ens porta a la història de Porreig, un llibre realitzat per l'historiador Rosa Serra i Josep Artero. Aquest llibre en recorda la memòria històrica. Pensa que hem de continuar treballant per recordar el que va passar? Evidentment, perquè nosaltres avui el que estem portant a terme des del Govern de Catalunya, però també des dels ajuntaments, no neix del no-res. I som els continuadors d'uns valors republicans, som els continuadors doncs, d'una lluita llarga d'aquest poble per oferir oportunitats per a tothom, per generar prosperitat i per tenir tota la llibertat. I per tant cal tenir molt present la memòria en un moment en què arreu d'Europa l'extrema dreta, que va aconseguir doncs, fa 80 anys acabar amb la república, torna a treure el cap. Per tant, és molt important no oblidar, però sobretot continuar la feina d'aquests valors republicans. Moltes gràcies, molt present. Gràcies, bon dia. Gràcies. Aquesta és també Carpons. Quines són les que s'havien recuperat habitatge? Bueno, totes hi ha habitatge. Sí, però hi havia unes que s'havien fet. A l'Ametlla de Merola és la... Sortint de l'Ajuntament, el president va poder saludar alguns membres de les entitats del poble, com la Polifònica o l'Associació de Comerciants. El crostó, la plaça Mestre Badia, les autoritats, entre les quals també hi havia la diputada Alba Camps, van poder fer un petit aperitiu. Jo tinc plantats a casa i he de trobar el dia per... Sí, per desplantar-los. Per arrencar-los. Re, poquets. Però que està vint mil euros. Sí? Sí, aquest curt. No sé què ha passat. Que vingui a casa i tot gent és... Una calçotada. Pel municipalisme. Sí? Sí? Doncs som-hi. Vale, molt bé. Molt bé. Avui vaig amb recorda, Ah, bueno. Vaig amb un llistat. Els de Gironella, que era una bona colla. Badal, Seuba, Canudes, Espel, Coromines... Però posa't i més, perquè una foto per saber què li ve. Va, fes una foto formal, oi? No, exacte. Sí, no, sèria. Vale, vinga. El retrobament. Gràcies, eh? I records, eh? Adéu. Adéu.
Doncs el primer dia que vaig venir que feien fira, bueno, un tros de fira important a tot el centre, amb totes les coses. Hola. Hola. Ja he jugat un mes tancada. Com us dieu? Au, tu? Molt bé. On aneu a l'escola? Quina escola aneu? Aquesta. Ah, mira. Carai, quina escola, eh? Aquesta és històrica, no? Deu ser. Teniu molt a la vora, no? L'Arnau, l'Ada acaba de fer 8 anys. Carai, ja. I l'Arnau fa 3. Sí, l'Arnau 10. Són de la quinta de la Naia. Són els fills de la Sara, del crustó. Ah, de la que hem de conèixer. Molt bé. Prenent el sol. Clar que sí. Home. President, un moment, et presento a la Maria Rodo, de la Polifònica de Porreig. I que ara tria amb vostè el conec, esclar. Com estem? Bé? Bé, anem fent. Anem fent el que podem. I no el vull fer anar carregat, però abans de marxar se'n portaran uns quants diners, perquè no poden faltar el seu arxiu, eh? Encara que hi hagi Spotify i hi hagi YouTube, tot això hi ha d'haver constància. I el president ho ha de tenir. Gràcies, molt agraït. I la Maria Josep de l'Ubic, d'aquí Porreig. Hola, com estem? Bé, aquí lluitant una miqueta com a representació del comerç de Porreig. Molt bé. Està complicat, però bueno. Bueno, a tot arreu el comerç de proximitat té, no? Té molts reptes, però... Sí, i els pobles petits encara més. I amb la població envellida, que no comprem tant la gent gran. Però el que necessiteu. El que necessitem ho comprem. Perquè teniu un eix comercial força dinàmic. No voltem tant. Ja. No volteu tant, per tant, és com el problema que té tothom, eh? Les grans superfícies s'ho mengen tot i ja està, i no són diferents. Sí, perquè no són solament el poble petit, això, eh? No, passa tot arreu. Fa res com a fer-ho. Però bé, hem de seguir endavant. Hem de seguir endavant, no podem dir mai malament, eh? Del que tenim, no ens falta res. Exacte. No, cap problema. Si més ho intentem, no? Podeu anar seient. Molt bé. Que ara ja tenim una manera de turismo. Gràcies, hasta luego. Un bon hivern d'aquells que... Jo no, seu. Sí, jo, com si no. Miro a veure les cadires i ara apropem. Com això no té cap fi, no sé qui parla. Sembla que és de gratis. Sí. Bueno, has de trobar una activitat que permeti que no sigui sostenible. Sí, sí. Amb la cara, els altres són així. Una altra clara, sisplau.
Jo el tema dels col·labers el coneixia de passada. Ja estem, eh? Si vols alguna cosa. Jo t'ho he demanat un... La visita al Berguedà va acabar amb un dinar de partit que es va portar a terme al restaurant de Cal Marçal amb la presència d'alcaldes i regidors del Berguedà del partit d'Esquerra Republicana. Això era el pla de Sant Quirze, diuen Sant Quirze que saben allà la seva.